tenim gent que no pot estar aquí, ¿no? Que estan en les càrceles, que estan en l'exili, que estan processades. Continuarem amb aquest tipus d'apartat, ¿no? De reflexió, d'apropar-nos no solament el art de la poesia o la música, que tanto disfrutem, sinó també el pensament i el pensament crític de diferents postures, de diferents punts de vista, de diferents pensadors, polítics, periodistes, i serà perquè se nos avecinen, estem visquent temps difícils i vindran, temo, temps més difícils. Sí? Tindrem una sentència dintre de pocs dies que tot vaticina que serà dura, que serà difícil, i com a poble, com a persones que som amants de la llibertat, segurament haurem de reaccionar, ¿no? De la manera pacífica, ferma i molt, si em permeten, com qui observa una miqueta de la distància, molt a la catalana, ¿sí? Una resistència tossuda, ¿sí? I ho hem de fer, ho hem de tornar a fer. Moltíssimes gràcies, ara tancarà Pilar aquesta nit, i moltíssimes gràcies per estar aquí i continuar per ser aquí. Doncs moltíssimes gràcies per ser-hi, gràcies als lectors, a la Roser, que l'hem enganxat així d'arribada, que ara no la veig, a la Teresa, que ja cada setmana col·labora, a l'Edu, que hi és cada setmana, a l'Òscar, que hi és sempre. Avui ha sigut una mica aquest punt, no, d'espontaneïtat, de persones, sempre ens agrada dir que és micròfon obert, que tothom que tingui ganes de dir, d'expressar, cantant, parlant, explicant o recitant, és un espai per tots, perquè el carrer és de tots i totes i perquè el carrer ens el fem nostre per demanar allò que creiem que és just i per denunciar allò que creiem que és injust. Per tant, aquí som, seguim i seguirem. Gràcies a la Clàudia, que ha estat també amb nosaltres, que ja ha marxat, en Sergio, en Danielo i en Fresquito també està per aquí, i continuem. Com deia l'Òscar, seguim i seguirem. Només dir-vos que la setmana que ve, justament, no farem concentració perquè hi ha el pregó de Festa Major i és difícil de combinar per espai, per horari, hi ha molt volum d'activitats, però que sí que us animem a tots i totes a guardar els balcons. A guardar els balcons amb estelades, tenim domassos de llibertat presos polítics. Són dies de molta activitat al carrer, de molt de carrer, i ens sembla doncs, que també és bo de fer aquesta crida a que hi hagi més presència i més missatge polític donat el moment que estem vivint. Per tant, no ens veurem divendres que ve, però ens retrobarem el següent. Moltíssimes gràcies i seguim.